Benvolguts socis de Hero Food Service. M'heu passat una visualització de dades i m'heu demanat a veure si es podia millorar. Per començar, aquí tenim la visualització i el que explica és que estem per sobre del nivell de vendes d'una suposada previsió, però tot i així trobo que la informació està molt atapeïda, que s'utilitza un tipus de lletra no adequada, inclús el missatge es podria millorar. En quant a les quantitats venudes, en l'EG tenim uns números molt grans que fan que sigui difícil d'interpretar de manera senzilla. En primer lloc, el que canviaria seria el missatge i en lloc de posar una cosa tan simple com «Somos muy buenos y cada año más», podríem posar alguna cosa com «Superando las expectativas». Naturalment, el tipus de lletra veig que es tracta de Comic Sans i no és adequat pel públic objectiu al que pretenem ensenyar aquesta visualització, sinó que utilitzaríem un tipus més seriós, com per exemple podria ser l'Arial. En quant a aquest títol d'aquí, posaria exactament de què es tracta. Toneladas de confitura vendidas. A continuació, el que crec que podria millorar, les X, que hi ha molta informació, el text està en diagonal, és poc comprensible, hi ha aquest dia 1 que em sobra, i això ho faríem seleccionant les dates en aquest camp d'aquí i ho seleccionaríem de la taula i serien aquestes dades. Per una banda l'any i per l'altra el mes. El mes està en un format més reduït i veiem que ara tenim els mesos en format vertical. De moment li diem que volem etiquetes de categories de múltiples nivells i veiem que ja ens surt l'any aquí sota. Podríem seleccionar un tipus de lletra més petita i d'aquesta manera ens hi cabria de manera horitzontal, que sempre és més fàcil de llegir. Després, en l'EG, tots aquests zeros em molesten bastant i crec que seria molt més comprensible si això ho reduíssim. I aquí hi ha una opció que diu Unidades de Visualización i escolliríem milions i veiem com se'ns ha reduït aquells números tan grans que teníem, ara són molt més petits i més fàcils de llegir. El que podem fer també és especificar que són tones i faríem un text més gran. Per fer aquesta visualització més neta, jo el que faria també seria treure aquestes línies de quadrícula. Botó dret, eliminaríem. Una altra cosa que faria seria treure el quadrat que envolta la visualització i aquest altre text aquí baix, que el trobo molt simple, directament jo crec que el trauria, igual que la fletxeta aquesta, molt informal i crec que ens sobra. I en quant al tipus de gràfic, que veiem que és un gràfic de barres, a mi em sembla que explicaríem millor l'evolució d'aquestes vendes si el transforméssim en un gràfic de línia. Canviem el tipus de gràfic per un gràfic de línia i aquí ens surt l'evolució en format línia, que crec que és molt més simple de seguir. El que podem fer és canviar el gruix i el color d'aquesta línia. Una altra cosa que podríem fer és posar la llegenda del que significa cada una d'aquestes línies al costat de la línia. Això millorarà la comprensió del que és cada cosa. I d'aquesta manera podem suprimir aquesta llegenda d'aquí, per tant això ho podem treure. El tipus de línia jo crec que no quedaria malament si la féssim a guions. Jo crec que així una línia a guions s'entén bastant com a una línia que limita alguna cosa. I per últim, jo afegiria el logotip de l'empresa per tal de reforçar la nostra imatge i crec que no quedaria malament si la poséssim aquí i, com podem veure, doncs, hem simplificat i millorat la visibilitat i comprensió d'aquest gràfic fent tota una sèrie de canvis que ajuden a que s'entengui més ràpidament i d'una manera més efectiva aquest gràfic. Ja posats, podríem fer, de cara a la imatge corporativa, que el color de la línia blava coincidís amb el color corporatiu de la nostra empresa, agafant la mostra de color adequada. I en aquest text d'aquesta taronja. Per tant, veiem que els canvis que hem fet han estat sobretot la de simplificar
textos, els eixos del gràfic, que estaven molt atapeïts, canviar el tipus de gràfic a un gràfic de línia, que ens permet seguir una evolució de com van aquestes vendes, canviar els rètols o llegendes adaptant-lo al nostre públic objectiu, amb més seriositat i amb un tipus de lletra més escaient, i incorporant les llegendes al costat de les línies del mateix gràfic. En conclusió, jo crec que fent tots aquests canvis hem aconseguit un gràfic molt més entenedor, que explica millor la seva història, que porta incorporada la imatge de l'empresa i que ens explica com estem superant en l'actualitat les expectatives de vendes de l'empresa. Moltes gràcies.